know that he who frets loses the night, for only a fool. Molt bon vespre, molt bona nit, senyors i senyors. Benvinguts a aquesta gala dels Premis Talent, que un any més s'entrega en aquest espai, aquest magnífic local que és el Luz de Gas. És una iniciativa sorgida fa uns 3 anys per un grup de persones inquietes, d'origen molt divers, que han aconseguit en poc temps fer-se un espai destacat en l'elaboració del relat de la nostra ciutat, del nostre país. Què és Barcelona? Què és Catalunya? Això ho volem conèixer amb els Premis Talent. I per això, de la categoria inicial dels premis, que era precisament la del producte de record, de souvenir, un souvenir que s'allunyés una mica d'aquells toros, d'aquelles folclòriques, d'aquell trencadís aplicat a qualsevol cosa, d'aquells barrets falsos mexicans. Doncs s'ha passat enguany a diverses categories, que inclouen el relat, el disseny gràfic, el disseny en 3 dimensions i la música. Enguany, a més, disposem també d'un nou guardó que ha dissenyat l'Helena Agustí Maragall, una magnífica peça que reflexa l'esperit d'aquests premis i que ha de ser el nostre referent estètic en els propers anys. I la peça més cobejada, evidentment, per tots els participants. Qui s'endugui un d'aquests premis, a més d'endur-se una part de l'essència dels Premis Talent, també s'endú una obra d'art. Moltes gràcies, doncs, Helena Agustí Maragall. Aquest aplaudiment és per tu. Una altra de les novetats d'enguany és que aquesta és una gala solidària. És a dir, que al llarg de tota la vetllada us demanem la col·laboració per recaptar diners a favor de la Fundació ACE, que es dedica a ajudar malalts i famílies de malalts i afectats per l'Alzheimer. Per això tenim unes urnes, l'heu vist a l'entrada, la tornareu a veure quan sortiu, i aquí ho podeu depositar la vostra aportació per la Fundació, com dèiem, durant tota aquesta vetllada, una entitat que fa 25 anys enguany. Avui la gala doncs, vol tenir precisament un record per tots aquells que dia rere dia, cada dia que passa, recorden menys. Nosaltres som amb vosaltres i ens en recordem de tots vosaltres. Felicitats doncs, a la Fundació ACE per aquests 25 anys d'història. Hem d'agrair també avui la presència de la nostra gala de les següents autoritats. En Xavier Espasa, director de l'Agència Catalana de Turisme, senyor Lluís Llanes i Rigol, president de l'Eix Comercial de Creu Coberta, en Salvador Vendrell, president de la Fundació Barcelona Comerç, el Jordi Martí Galvis, el regidor president del Consell Municipal del Districte de Sarrià-Sant Gervasi, la Patricia Luján, directora creativa de Carlitos i Patrícia, en Francesc Romanyà, propietari de Boloberry 3D, també la Maite Fandos, diputada de Benestar Social, que ve en representació de la senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona, la Mercè Jou, la secretària general del Consell Interuniversitari de Catalunya, Marina Espasa, de Barcelona Ciutat Literària, UNESCO, Antoni Daura, el president del Gremi de Llibreters, també el senyor Antoni Gelong, membre del Patronat i director de Relacions Corporatives de la Fundació ACE, el senyor Antoni Bassas, del diari Ara, la Teresa Pitarch, presidenta de l'Institut Català de les Dones, en Lluís Gendrau, director editorial i fundador del grup Enderroc, el senyor Ignasi Genovès, director general de Difusió de la Generalitat de Catalunya, i Montse Vilalta, director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a tots vostès per acompanyar-nos i també, evidentment, a tot el públic assistent. Gràcies a vostès doncs, fem aquest espectacle d'avui. Fetes les presentacions, també volem agrair doncs, participació en la crida que s'ha fet aquests darrers mesos a participar en aquests premis també i en la recapta. Sobretot en Rafael Bagot, a l'Imma Pedemonte, en Badó Lledó, al Rai Borrell i a la Lucrècia. Tu ets talent. Tu pots relatar les coses més belles. Amb el teu cervell pots projectar qualsevol somni. Perquè tu tens talent. Pots crear la cançó que ens defineix. Sí, del teu enginy poden sortir objectes únics. Oh. I del teu cor, els millors records. Participa als Premis Talent de Barcelona i Catalunya. Pots guanyar pasta. Premis de fins a 2.500 euracos. Vull veure la teva obra exposada. I per poder comprar-la a les botigues. I que se l'emportin els turistes al seu país. Participa als Premis Talent de Barcelona i Catalunya.
Entra a www.premistalent.barcelona i informa-te'n. Et donarem el premi el 10 de maig, a les 8 del vespre. A la gala que farem a la sala teatre Luz de Gas. Per lluitar contra l'Alzheimer en benefici de la Fundació AC. Participa! Junts farem que ens recordin com som. Perquè som Barcelona. Perquè som Barcelona, perquè som Catalunya Perquè som Catalunya. i perquè som talent. Ah, i perquè som collonuts, o no? Doncs sí, són ells qui ens han ajudat a fer aquesta crida i també són moltes les persones que han treballat enguany pels Premis Talent. Un equip d'una vintena de professionals d'àmbits molt diversos com són l'emprenedoria, el disseny, la comunicació, la gestió cultural. Voleu conèixer-los? Doncs demanarem que ens acompanyin ara. En primer lloc, Bru Recolons, fundador i president dels Premis Talent. Rosa Ruiz i Comballa, responsable d'imatge corporativa i comunicació. La Merche Noguera i Alzina, d'Arts Audiovisuals. En Pere Piqué i Domingo, Direcció Artística. L'Alejo Miret i Recolons, Tecnologies de la Informació i Comunicació. En Joan Carles Montagut, en Monti, productor d'espectacles. El Carles Feu i Puig, Direcció Tècnica i el nostre pianista. En David Mayans, adjunt a Direcció Tècnica. La Marian Galindo, en càtering d'esdeveniments. El Toni Muñoz, Social Media i Web Manager. L'Àngels Postils, assessorament fiscal, l'Ignasi Angerri, també en assessorament fiscal, l'Helena Agustí Maragall, l'artista i escultora d'enguany dels Premis Talent, i jo mateix, Albert Torres, Relacions Institucionals. Us anuncio que aquí patina una mica i no hi ha res al Ter. Dic perquè hi ha gent que hagi de pujar, que s'ho miri una mica. En tot cas, demanaríem al president, en Bru Recolons, que ens dirigís unes paraules. Bona tarda. Moltes gràcies a tots per venir avui. Els que no ens coneixíem, doncs, gràcies també per venir per primera vegada. Els que ja han vingut algun altre any sabeu que és el tercer any. Gràcies a tots els que han concursat, que alguns em consta que esteu aquí. Agrair també a totes les autoritats, sobretot al jurat, 40 membres del jurat, molts no hi són avui, perquè hem buscat gent de cada una de les categories que pogués ajudar-nos a fer la tria, que sempre és molt difícil. Sobretot moltes gràcies al Fede i al Roger Sardà, que ens cedeixen cada any de forma altruista a la sala per poder fer aquesta gala. I sobretot a l'equip que, com aneu veient, va creixent cada any. Tots som gent que es van apuntant, cadascun boníssim amb la seva especialitat, professionals liberals, tots enamorats de Barcelona i de Catalunya i que volem d'alguna manera millorar la imatge i millorar les marques Barcelona i Catalunya. Dir-vos que en aquests 3 anys hem evolucionat molt, vam començar amb una cosa que semblava de broma perquè vam començar intentant millorar una tonteria, el souvenir. 18 milions de senyors ens venen a veure cada any a Barcelona i a Catalunya. 18 milions. I s'emporten un objecte, un barret mexicà, un toro de peluig. I aquest va ser el motiu pel que vam néixer. Avui, al cap de 3 anys, podem dir que vam començar amb uns premis que sumaven en total 1.750 euros. L'any passat ja van ser 10.000 i ja estem per sobre dels 20.000. Vam començar amb una sola categoria, que era el souvenir, i actualment ja estem parlant de 5 categories. I superem els 20.000 perquè no només hi ha el premi que s'emporta físicament la persona, nosaltres no som partidaris del subsidi de té, uns diners que al final es gasten, sinó perquè el veritable objectiu que tenim és que allò arribi al mercat, que és qui ha de fer que aquella persona acabi vivint de la seva tasca. Aquest any, el 2017, seguim. La gala s'acabarà i nosaltres l'endemà seguirem treballant. Anirem a exposicions, a centres comercials, a eixos comercials,
Començarem ara a Creu Coberta i d'aquí anirem passant a diferents centres, com ja vam fer l'any passat. Farem exposicions, farem tallers de creativitat, de marca personal, de qualsevol cosa que pugui ajudar a la gent amb talent a desenvolupar-se. Farem hackathons per marques, per empreses, per millorar el que sigui, la seva comunicació, la seva marca, la seva imatge. I ho farem amb gent jove, gent que encara ha de trobar el seu espai en el món. La novetat d'aquest any, així com l'any passat, després de fer-li un petit homenatge al Pep Espar pels fets del Palau, vam decidir que aquest any hi hauria una modalitat que aniria relacionada amb una cançó sobre Barcelona o sobre Catalunya i hem complert, ho veureu després, hem complert amb aquest repte, hem aconseguit que es faci aquest premi i veureu el resultat. Doncs aquest any què hem decidit anunciar? Doncs que abans que s'acabi l'any haurem fet una jornada convocant a tots els cònsols de la ciutat de Barcelona a que ens portin i ens presentin a la gent amb talent de les seves ciutats i dels seus països que han decidit venir a viure a Barcelona, a Catalunya. Volem conèixer-los, volem que coneguin a la gent que des de fa 3 anys estan participant en els nostres premis per ajudar-los a integrar-se en el país i perquè ajudin els nostres joves talents a anar fora. Aquesta és la nostra màxima il·lusió d'aquest any, el nou repte. I això ho farem de 2 maneres, amb aquestes jornades i creant una associació en la que agruparem a tota aquesta gent de talent que ha decidit que el millor souvenir del món és venir i quedar-te a viure a Barcelona i a Catalunya i que coneguin i que treballin de la mà de la gent que està emergint amb talent des del nostre país. Per acabar, el nostre és un projecte molt transversal. Va des de potenciar les marques Barcelona i Catalunya, que és l'origen, on Barcelona representa el disseny i la modernitat, entre moltes altres coses, i Catalunya representa la indústria i el comerç, la feina ben feta. La cultura, l'emprenedoria. Som Barcelona, som Catalunya i som talent. I aquest és el nostre lema i seguirem treballant per fer gran els Premis Souvenir, que ara es diuen Premis Talent. Nosaltres, quan vam començar això, un dels motors d'aquest projecte era la formació. A casa ens van formar en l'humanisme, el meu pare concretament, i amb una figura molt important que és la de l'avi, que fa 25 anys se li va diagnosticar una cosa que ningú sabia què era. Semblava una broma. Es deia Alzheimer. I qui li va diagnosticar i qui li va tractar i qui ens va ajudar a entendre la difícil situació que viu una família quan es troba amb un pacient amb Alzheimer va ser la doctora Boada, que ara la tenim aquí sentada i que li agraeixo molt que hagi vingut amb el Lluís i amb l'Antoni Jalón. Ells van inaugurar fa 25 anys el primer centre i avui en dia són referència a nivell mundial. Això és talent, talent de veritat. Han aconseguit tenir una de les bases de dades més importants que existeixen al voltant de la investigació sobre el talent. Han creat centres de dia on gestionar la dificultat que representa patir i viure un malalt d'Alzheimer a casa. I això és una feina que no té preu. Moltes gràcies a tots 3. Antoni, ens coneixem des que pràcticament jo era un macaco i tu una mica més gran, i ens coneixem de fer país. M'agradaria, si pots pujar a fer unes paraules i jo ja no us atabalo més, seguim amb la gala, que a partir d'ara serà molt divertida. I moltes gràcies a tots. El lema dels premis és Som Barcelona, som Catalunya, som talent. Aquest podria ser un lema també de Fundació ACE. Nosaltres en tenim un altre, que és Fem que l'Alzheimer sigui història. No és fàcil, però ens hi hem de posar, hi hem d'abocar molt talent, hi hem d'abocar recursos de tot tipus, de recerca, assistencials, de diagnòstic, de prevenció i diagnòstic precoç. I per això necessitem recursos. I per això tenim una urna fora que em sabria greu que es quedés sola. Ara es parla molt d'urnes. Aquesta urna l'hauríem d'omplir, si és possible, avui, i quan sortiu, si ens podeu ajudar, us ho agrairem molt. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jalón.
Gràcies a tots, un fort aplaudiment per qui fa possible aquests Premis Talent. Poden tornar als seus llocs. Com deien, fa 25 anys als Jocs Olímpics, atletes abandonen los escenarios. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Doncs sí, aquestes urnes ja les tenim comprades, les tenim aquí, les poden omplir en seguida que vulguin. Moltes gràcies per aquestes reflexions, com dèiem, i paraules. També ens ha volgut enviar unes paraules la nostra musa, que l'any passat va estar amb nosaltres, que és la Lucrecia, i que avui no ens ha pogut acompanyar perquè tenia els seus motius professionals, està treballant, però que no ha volgut deixar de dir-nos unes petites paraules. Ara sortirà. És veritat, és un vídeo, no s'està canviant, ja sabeu que la Lucrecia, les senyores a vegades de bandera com elles... Bé, si no el posarem després, d'acord? Molt bé, el posarem després. Bé, doncs per començar, comencem amb els premis, perquè alguna cosa hem vingut a fer, doncs a repartir premis, oi que sí? I començarem precisament entregant el premi a la categoria de 2 dimensions, és a dir, el premi al disseny que es pot implementar sobre una tassa, sobre una samarreta... Què fa aquest home aquí? Bona tarda. El màxim exponent de la projecció artística Però qui és vostè? és Salvador Dalí. Salvador Dalí, un fort aplaudiment. Ens acompanya el senyor Salvador Dalí. Escolti, però aquesta aparició... Però on va així vestit? I què porta aquí un pa de pagès al cap? Però què és això? Què és un pa de pagès, això? Porta una barra de pa. Sí, una mica arrodonida. El pa és l'expressió divina, la cagarada artística més plasmada. L'home còsmic en tota la seva essència. El pa és la polla. Com? Com? Què he dit? Dic que el pa és la polla. Home, per favor. La polla, xicatica, pica, cama torta i ballarica. Que tenia 6 polls, xics, tics, pics, mics, camatorts i ballarics. Sí, la polla no hagués estat xicatica, mica, cama torta i ballarica. La representació sencera, No haurien estat 6 polls, 6 xics, mics, camatorts i ballarics. Escolti, he dit. Ja està? Salvador! Sí, Dalí. Dalí. Moltes gràcies per acompanyar-nos, però ha estat una aparició. És que aquí hem vingut a donar uns premis, si vol que li digui. M'heu cridat perquè em tregui el premi al tercer ull? No, anem malament, No, estem parlant de dimensions, no d'ulls, aquí, Dimensions. De dimensions? Sí, no d'ulls. Em sembla que vostè, això dels culs, també... Vostè no comprèn, jo tinc una obsessió obsessiva compulsiva pels culs i les polles. Escolti, per favor, és que... Els culs i les polles, xicatica, miques, cama torta i ballarica, si no hagués tingut un xic, cama torta i ballaric, no hagués estat una polla, em fa perdre els nervis. Cama torta! Ei! Ballarica! Molt bé, ja n'hi ha prou. Escolti, ja vol que li pinti un ou? Home, prefereixo que em pinti un quadre, si no quedarà com descompensat, si només és un. Vol que li pinti un ou, senyor presentador? No, la veritat, no crec que hi hagi ningú que es presti, Ensenyeu-me els ous. No, la veritat. Podem fer truites, podem fer el que vulgui, però no... Un ou de línia... No, escolti, ja n'hi ha prou, No em toqui. Perdó, els artistes... La màxima creació de l'ou, el huevo, diec. Sí, l'ou. Qui vist? Heus-los aquí. Home, aquest sí... Escolti, porti cap aquí. Aquest sí que m'agrada. L'ou? Me'l guardo per després. Però escolti, a part d'un ou, vostè no porta uns sobres o alguna cosa, perquè clar, hem d'entregar uns premis i m'han dit que... Sí, porto els sobres a prop. Però em donarà un moment per cercar-lo si la polla no hagués estat polla xicatica, cama torta i ballarica! No hagués estat 6 polls, 6 mics, cama torts! Sí, els conec, aquests. Ballarics. S'ho sap la gent, això, Escolti. Ballem-ho, si s'ho saben. Sempre ha d'anar amb aquesta parsimònia. Escolti, anem una mica tard aquí, Moltes gràcies, senyor Salvador Dalí. Moltes de res. I pinti alguna cosa, que no siguin ous. Adéu-siau. Adéu-siau, Salvador! Així, no m'ho he pres. Portava espardenyes i tot, Doncs escolti, anem a entregar aquests premis de 2 dimensions, exacte, i per entregar el premi a la categoria 2 dimensions demanem que ens acompanyin el senyor Lluís Llanes, president de l'Eix Comercial Creu Coberta, en Salvador Vendrell, president de la Fundació Barcelona Comerç, i en Jordi Martí, regidor president del Consell Municipal del Districte de Sants Montjuïc. Començarem entregant el tercer.
Autoritats, senyores, senyors, organització, bona nit a tots i a totes. Primer que tot, m'agradaria felicitar a tots els participants. La veritat és que hi ha molt de talent, aquest any hi ha molt de talent, i també anticipar-me i donar les felicitats a tots els que avui guanyaran aquests premis. Voldria també agrair al Bru i al seu equip, que jo crec que han fet un treball estupendo. Vull dir, aquesta llavor que es va plantar fa 3 anys, avui dia don fruits i més del que ens esperàvem, i li agraeixo moltíssim que una de les primeres exposicions siguin a Creu Coberta. El Meeting Point és un espai que està situat al número 26 de Creu Coberta, molt a prop de la plaça d'Espanya, i a partir del dissabte podran vindre a veure que allà podran fer els tallers de 3D i podran veure tots els premis de tots els guanyadors. Moltes gràcies, Bru, per aquesta oportunitat i moltes felicitats per la feina que esteu fent. Per una part, per l'oportunitat que esteu donant a tot aquest jove talent que tenim aquí a Catalunya, i la veritat, per treure'ns aquest estigma que teníem d'aquests souvenirs que verdaderament no ens representaven i no eren de Catalunya. Jo crec que aquests són uns souvenirs catalans i amb molta qualitat. Moltes gràcies a tots. No, però has de donar el premi. Ha de llegir el premi, si no, no té gràcia. El tercer premi s'emporta 500 euros. Bueno, Déu-n'hi-do. Bueno, el tercer premi de 2D és per Ramon Vintró Vallvidrera. Ramon Vintró, hi és o no hi és? Sí? Hi ha algú que es mou per allà? Hem de dir que els guanyadors no saben que han guanyat. Per tant, és probable que potser algú no hagi vingut, o altres sí. Aquest sí que hi era. Li has de donar el premi també de les... Això que és el... que va amb el premi, que és el certificat. I el sobre perquè guardi el diploma, que no es ratlli això. Poseu-vos que us faran una foto. Moltes gràcies. Seguim amb el segon. Senyor Vendrell. Bé, moltes gràcies també al Bru i a tot el seu equip per permetre'ns participar en aquesta edició dels Premis Talent, en aquesta tercera edició. Felicitats per la feina i per la tasca que feu. Em toca donar a mi el segon premi a la categoria 2D, que en aquest cas serà per l'Andrea Peiruza. El certificat. El premi són 1.000 euros, a part la peça de l'escultora Maragall i el diploma. Sí? Molt bé, doncs passem al primer premi. El primer premi de la categoria 2D està dotat amb 2.500 euros, l'entrega al regidor Jordi Martí. Moltes gràcies, molt bon vespre a tothom, autoritats i amics tots. En primer lloc, el que volia fer com a regidor president del districte de Sarrià-Sant Gervasi, que és on estem ara, volia felicitar els organitzadors d'aquest acte, a tots ells, al voltant de la figura del Bru i de la Nines, però tot l'equip amb el seu conjunt, són gent que m'estimo, la majoria ens coneixem de fa alguns anys i per tant moltes felicitats per la feina que fan i esperem que faci uns quants anys més aquests Premis Talent. En segon lloc, felicitar a tots els participants, no solament els que han guanyat, sinó a tots els participants, i esperar que això sigui un èxit en el futur, que vagi ampliant-se i fent-se gran i fent-se ric aquest projecte. I en darrer terme, felicitar i demanar, com ja ha fet el presentador, l'amic Albert, a la Fundació ACE. Aquí el Toni, que ja ens ha parlat, el Toni, amic també de fa molts anys, la doctora Boada, també ens coneixem de fa alguns anys, és que aquí vas fent anys i al final... Però fan una feina espectacular i jo el que demanaria és que tothom passés per la urna, per aquesta urna avui i a veure si n'hi ha unes altres més endavant i també podem participar. Bé, doncs el que he de fer, Albert, oi? És llegir el nom del guanyador o guanyadora del primer premi a versió categoria 2D, és per Dolors Manrubia Moler. Moltes felicitats. Ara bé, ara bé. Es posen a darrere que no confien en ells mateixos, pensen que no sortiran.
Moltes gràcies, moltes felicitats. També gràcies a les 3 personalitats que ens han acompanyat per entregar aquests premis. Ara toca... Perdona, Albert, un incís. Què ha passat? Mira, tenim un problema tècnic. Hola? S'ha espatllat el projector, pot ser? S'han fos els ploms. Com ho tenim? Se suposa que cada vegada que puja algú es veu el logotip de l'entitat i després es veuen les obres dels guanyadors, perquè si no, esteu tots aquí dient Ai, no hem vist res. Estan treballant, veig gotes que cauen per final. Abans anava, Abans anava, Vinga. Gràcies. Clar, és que com que no tinc un tercer ull a darrere, vull dir que em permeti veure, estem parlant... Ara, escolti. Aquests eren anterior. Aquest no sé si era el segon, el primer, el tercer, cireré, però en tot cas aquest s'havia presentat perquè el vaig veure. Molt bé, seguim. Ara toca conèixer els finalistes i guanyador del Premi de Disseny en 3 dimensions. Un dels elements més característics dels que hem tingut aquests darrers anys i que ja comença la producció en sèrie és precisament les làmpades en forma de panot barceloní, que el veieu aquí, i que podeu veure adornant avui aquesta sala. És molt important que els premis, a més, després arribin a les botigues. Fixeu-vos, el panot també el tenim a les corbates, per tant, han de ser objectes de la nostra vida quotidiana. I enguany, a més, ens hem de sumar també a l'any Puig i Cadafalch, polític i un dels arquitectes més importants del modernisme, que es desenvolupà a finals del segle XIX als països catalans. Precisament aquest personatge va ser, en aquell temps, una de les personalitats més importants en el món de la cultura i en el món de la política. Per tant, volem retre també un homenatge a Puig i Cadafalch, un dels arquitectes, com dèiem, més importants d'aquell temps. Bé, doncs haurem de saber qui és els que guanyen i, per tant, haurem de dir que ens acompanyin aquests premis. Teníem una altra personalitat aquí, que em sembla que ens ha de venir a veure. I està per allà. Veus? Sentimiento. Ho sento jo. I llavors dir ser anomenat. Ser anomenat absolut. Sabeu qui és, no? De Puig i Cadafalch? Sí, Puig i Cadafalch, sí. Puig i Cadafalch. L'arquitectura és el màxim exponent de la transversalitat absoluta de català. Dels països catalans, sí. És tu meu penya? No. Vostè com a Mallorca potser sí, Però jo he estat responsable en la cançó i en la manera d'interpretar, sempre. He d'incloure... La veritat que parla tan tancat que no l'entenc. No sé si parla vostè mallorquí, valencià, la Pau, no sé què parla. Que llavors es pot dir que ets tu que ets d'hora loca. Ai, nena, no entenc res, la veritat, escolti. Què vol fer? No, escolta'm, Albert. Sí, digui'm. Jo m'he fet famós de cantar cançons de la catalanitat absoluta, ser mallorquins i catalans. Aquesta és veritat, sí. Recordes la cançó? Sí. Recordeu? Mallorquins i catalans i mallorquins com era amunt, era nit. Ara tot era xipant. Era vera que tens cançó? Mallorquins i catalans i mallorquins com era amunt, era nit. Ara tot era xipant. Només he entès... Després he fet altra cançó. Només he entès allò de català i mallorquí, la resta no he entès. Com la cançó que tothom recorda en sin soma de la memòria de quan de feta. Blau i de fora m'ho vermell, com a tint com a petit, de mon doi de vent. I dit tot dir que jo representa. Totes aquestes cançons que han anat en la memòria del catalanisme. No entenc res, escolti, no entenc res. I ara Tomeu Penya se canta reggaeton. Què? Se canta, se faig se dueto. Se dueto en la cantant Enrique Iglesias. No. En la cantant se peça de cançó de vora que se barreja en de bo. Sí, ha de ser un bon barreig. I la cançó molt bonic, que la pública coneixerà perfectament. No la pública li pot cantar i dona que sí, fora que de co. És que no sé què diu. I què diu, però? Canti, escolti, canti que vam abans. Jo vull estar amb tu, tenir-te tu, marcar-te tu. Sé quin és, i menjar-te soia. Ja sé quin és aquesta. Jo vull estar amb tu, tenir-te tu, venir amb tu, ballar amb tu, una nit ben boia. I menjar-te soia. Espera que no t'he acabat. Bailando. Cuerpo y mío, tuviendo fora que puja. Bailando. Y de fora, bailando. Sí.
cuerpo el mío. Ja està, Deixem-ho aquí, per favor. Per favor, home, ja està bé. És que aquest és el Premi 3 Dimensions, el de la música ve després, escolti. Estem parlant d'arquitectura, de catalanitat, de gent... Només me vull despedir en sa tema. Un altre no. L'última? L'última cançó molt bonica, Si dolç. Aquesta cançó te la dedico a tu. Només faltava, normal. La canto jo per tu. Canti ja, per favor. Les de famoses se dirigen al portal de les botes i nicotes i de fites a la pol i Jesús en el pesebre se riu perquè està alegre Navidad de famosa. Va, ja prou, ja està. Sí, ja està bé? Ja està. Per favor, escolti. Se m'han donat. Per favor, Que he dit els premis, ara són les 3 dimensions, escolti, no la música. Per cert... Sa talallot. En si dimensió, sa talallot. Home, el talallot, sí, el talallot de Mallorca és una peça... peça... Ara parlant de talallot m'ha donat sa sobre de president del PP, de Balears. En Mates? Mates m'ha donat sa sobre. Home, que doni un sobre al Mates, no ho sé, Se m'ha dit que bon dissabte s'entregar a Salvert sa premi... però és que són uns altres sobres, aquests. Aquests sí que són bons, porti'm. Sí, aquests, no hi ha problema. On els té els sobres? Són de 3 sobres. Ah, sí. Això li ha donat en Mates? Que m'ha donat de bo... Pren la vol que hi varan tens l'home. Sí, sembla que no hi ha gaire aquí, Molt bé, moltes gràcies, senyor Penya. De propera vegada se vindré a la llum de ganx a fer concerto. Ah, la propera vegada que vindré a la llum de ganxo. Sí, la llum de ganxo, sí. La propera vegada. Benvinguts a vol, sempre, Per favor, gràcies. Un fort aplaudiment. Oh my God. A veure... Sí. Doncs per entregar el premi al disseny 3D demanem que ens acompanyi la Matrícia Luján, soci creativa de Carlitos i Patrícia, en Francesc Romanyà, propietari de Bolo Berry 3D, i la Maite Fandos, diputada de Benestar Social per delegació de la senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona. Molt bé, comencem pel tercer premi. Sí? Molt bé. Buenas noches. Felicidades, Bru y equipo, por esta maravillosa iniciativa que hace que algo tan valioso como el talento que hay en esta ciudad y en Cataluña entera sea visto fuera. Dicho esto, el tercer premio es para Andrea Masip Noguera. ¿Este también? Felicitats, una fotografia. El premi està dotat en 500 euros. No estan a dintre el sobre. Per si hi havia el dubte. Gràcies. Ara seguim pel segon. Bueno, bona nit a tots, autoritats, amics, companys dels Premis Talent, dic companys, perquè en aquest darrer any, vull dir, cada cop ens hem unit més, el que és el talent que han sigut capaços ells de portar i la indústria que el comença a seguir i que fa, de veritat, per primer cop, és que estic emocionat de les paraules, que la indústria tingui el talent, que pugui tindre un disseny que sigui reconegut i que després tinguem l'oportunitat de crear una marca que sigui Barcelona, que sigui feta d'aquí i que no importem coses de fora, que som capaços. Per tant, sense més, orgullós, perquè a més, com a fabricant de 3D d'aquesta nova tecnologia, vull dir que cada cop està més... Tregui, va una mica dur això, ara. Arrel d'això, doncs, orgull de poder presentar aquest segon premi, que serà per la Bàrbara Tanco García. Són dues, He dit un nom, però venen dues. Una fotografia. Moltes gràcies. Passem al primer premi en la categoria de 2 dimensions. El segon era 1.000, el primer són 2.500 euros. Bé, gràcies. Abans que res, evidentment, agrair l'oportunitat d'estar aquí. Quan la Mercè Conesa, presidenta de la Diputació, em va demanar si podia venir,
Quan em va dir que era una entitat que hi havia el Bru Recolons, francament em va fer molta il·lusió, perquè ja de jove apuntava talent, jo també el conec des que era molt petit i que ell i tot l'equip feu uns premis talent, doncs no m'estranya, per tant, felicitats a tot l'equip i evidentment al Bru perquè tot allò que agafa va endavant i el vull felicitar. Deixeu-me que també, jo soc diputada de Benestar Social i quan a més em van dir que a més és una gala amb solidaritat a la Fundació ACE, també amb l'amic Toni Jolan. Jo era més cap a la teva banda que cap a la del Bru d'edat. I evidentment amb la doctora Boada, que he anat a moltíssims actes i sempre li fan uns grans reconeixements perquè s'ho mereix. Jo crec que a més és un honor i per tant moltíssimes felicitats. Moltes felicitats també als premiats i premiades, que també ve que hi ha moltes dones premiades avui i per tant també vull felicitar a tothom. Per tant, el primer premi, un premi de 3D, és pel Daniel Omar Cortés Fuentes. Per tant, moltes felicitats, Daniel Omar. Un aplaudiment, sí, la fotografia. Moltes felicitats. Sí, gràcies també a les persones que ens han ajudat a entregar el premi. Ai, a veure si ens deixaran entregar un premi amb tranquil·litat. Algú s'ho creu. Abans de seguir, però, voldríem agrair a totes les empreses i institucions col·laboradores que fan que aquests premis Talent d'enguany siguin possibles. Darrere de les empreses i entitats sempre hi ha persones compromeses i hem tingut la sort de trobar grans amics, grans persones que ens volen acompanyar en aquest projecte que són els Premis Talent. Sembla que tenim alguna imatge, coneguem qui són aquests Premis Talent, sortirà una graella amb tots els logotips. Però bé, sortirà. Això, un aplaudiment per ells. Un aplaudiment per ells. Moltes gràcies. Una de les novetats d'enguany és el premi a la selfie. Allò, tothom que s'ha volgut fer una selfie arreu de Catalunya. Catalunya, aquest nostre país tan meravellós. I escolteu, ara no sé si mireu la tele, TV3 i aquests canals, aquests nostres canals, i cada dia ens ensenyen Catalunya. Sobretot hi ha una persona que ens ha ajudat molt, l'heu vist també en el vídeo, que ens ajuda a conèixer Catalunya, que és en Rafel Bagot. Ets per aquí, Rafel? Sí, endavant, doncs un fort aplaudiment per al Rafel. A través de l'Espai Terra, benvingut. A través de l'Espai Terra cada dia ens dones a conèixer una mica més d'aquesta Catalunya. Què et sembla això dels premis que tinguem la categoria selfie? Te n'has fet algun, tu, selfie? De tant en tant, sí. Jo crec que Catalunya és un país que, per descomptat, tenim molt de talent. El que hem d'aprendre és a no tenir complexos, a exportar-lo i a tenir molt clar que nosaltres som tan bons com qualsevol. A vegades ens fa por anar a treballar a la BBC o anar, si som jugadors de bàsquet, pensar que podem acabar a l'NBA. Això està passant ja fa anys i jo crec que cada vegada si estem més convençuts que nosaltres ho podem fer, ho aconseguirem. Moltes vegades això, treure's una mica aquesta por de pensar que no som capaços de fer-ho i tirar endavant sense cap mena de temor. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per haver-te prestat també a ser un dels padrins, podem dir així, aquests 2 mesos anteriors dels Premis Talent, animant a la gent, sobretot, que et col·labori. Moltes gràcies i molt bona nit. Gràcies a vosaltres. Adéu. Doncs sí, una de les selfies d'aquesta gala, quina podia ser? Doncs tots nosaltres fent-nos una selfie mentre dipositem, per exemple, uns calarons, siguin en moneda o en format paper, en aquestes urnes que tindrem després. Col·laborar amb l'ACE, com dèiem, que la Fundació ACE que treballa per l'Alzheimer. Com us dèiem a l'inici, no perdeu l'oportunitat d'ajudar-nos en aquesta tasca encomiable. Doncs ara sí, passarem a conèixer els guardons de la... Sembla que ara ho tenim en pau, per tant, sembla que sí, que seguirem. I no hi és, no hi ha ningú. Doncs per entregar, com dèiem, el premi a la millor selfie, voldríem que ens acompanyés una personalitat molt important del país. Què passa, que mireu? Ah, no, no hi ha res. Com és el senyor Barragán. Sembla que hi és. Són el Barragán? Recordeu qui era el Barragán? No està. Barragán. Hola. Hola.
Hola. No hi és. No hi és en Barragán. Escolta, avui tenim un desastre. Normalment em toca presentar gales que són una mica desastre. No ho entenc clar com serà, perquè no d'allò, Se t'està caient la gala ara mateix, Ara s'acaba d'ensorrar la gala. No, però vostè no és Barragán. Vostè havia sortit... Aviam, però és que la gent sap qui sóc jo ara, per exemple. Tu no diguis res. Oh, bona tarda, qui sóc jo? Ángel Llàcer, home! Qui és? Qui? ¿Cómo estamos? Ángel, has visto el vídeo. ¿Qué es Estoy eso? aquí para pedir Aquest és una el que volia. ayuda para la causa esta, ¿cómo era? Sí, bueno, es algo que todos podemos sufrir, ¿verdad? Y entonces hace falta una ayuda para ayudar a la causa esta, ¿no? Y esto, pues nada, que te lo agradeceré muchísimo que nos ayude a la causa, Y vale majo que te la pique un escarabajo, ¿Cómo era? Què vol dir això? És que no se'n recorda del nom de la fundació. No, se t'ha caigut el xer ara mateix? Perdoni, però és que aquí hi ha un liu, aquí tenim el senyor Barragán per darrere. Vostè que Tu no surt vas aquí no... presentar una gala! Tu no vas presentar una gala i se't caigui així ara! Sácalo de dentro, vostè m'entén? Sácalo de dentro! Com? Què vol que tregui? Sácalo! Ara no trec res, jo no ensenyo res. Ja volia que tregués l'ou abans. A veure, Manu! On està el Manu Guix? Qui és el Manu? Manu! Manu Guix, sempre vaig amb el Manu Guix. No, hi és el Manu, hi ha Manu. Com que no hi ha pianista aquí? No, aquí tenim en Feu, el mestre Feu. M'han posat un senyor que no és el Manu Guix. Qui és aquest senyor? Doncs el mestre Feu, home, per favor, un aplaudiment pel mestre Feu. Ha cantat Àngel Llàcer. Però, escolti, perdoni, vostè què ve a fer aquí? Jo he vingut aquí a pujar-te el xer, perquè això se t'està caient... O sigui, no ho estem emetent, això. Fixa't una cosa, jo he treballat a tocar no me suena, Operación Triunfar, tocar me suena, me torres a Mira, la seva cara a mi no em sona de res. Escolta'm una cosa! Sí, ja el sento, Jo escolti que crido estic aquí. molt! Escolti, però què li passa a vostè? Vostè està molt nerviós. Vostè està molt nerviós, perdoni, Ara et cantaré una cançó, va. Ah, bé, Ara cantaré una cançó. no és el primer, no es pensi... Perquè segur que el públic s'està avorrint. S'està avorrint, el públic. Sí, home, no ho sé. Ara cantaré una cançó, Albert. Sí. Què fa? Per què em mira així, vostè? Estic nerviós, ara. Bésame mucho. Albert, mira! Sí, home, que vol que em miri, que em fa vergonya. Como si fuera esta noche la última vez. Mira-me a mi, Llac! És que no el convidarem més, serà l'última, sí. Bésame. Tira, Manu, tira. Bésame mucho. El mestre Feu. Que tengo miedo a perderte después. Segueix, Manu, segueix. Va, que ens fem un pico. Per favor, que fem un pico! Home, que us que ens fem un pico! Per favor! M'ha fet la cobra! M'ha fet la cobra, aquest senyor! Quina cobra? M'ha fet la cobra, així me tirava per darrere com el Bisbal! M'ha fet la cobra! És un marrano, home, que vol... Aviam, per favor! Mestre, un moment, sisplau! Però escolti... Aquest senyor m'ha fet la cobra. A veure... Ara farà un pico. Si fas un pico no puja l'audiència. Fem-nos un pico, va. No vull fer pico. Va, home, va! De polls ja n'he tingut... Va, donem un petó! Escolti, per favor. Oi, anem a fer una cosa ara, tu, el públic... No, és... No, el públic ens farem un pico. El públic no té problemes com tu, no és un amargat com tu. Amargat, és un amargat! Ara ens farem una fotoselfie. Això és fotoselfie, no, el premi? Sí, Vols que pugi l'audiència, allò? És que no en tenim, no... És igual! Tocar no me suena, tocar no me suena! Bueno, però què li venen a... Arcades no, no tinguem aquí un disgust, ara. Ara jo vaig a fer una fotoselfie, tu i jo ens fem un pico, no, i a darrere surten tots, i els que no vulguin fer pico posa morritos, i que darrere poses morritos. Miri, jo me'n vaig, Allà que perquè poses això és una morritos, tu. vergonya. No te'n vagi, Albert, passa't aquí. Però és que m'està destrossant aquí la gala, escolti. Vine, va, que ens farem una foto, que ens fem un pico. Vine! Vine, home! Ai, espera. No, però si ja se li ha marcat, Espera, quina que se m'ha merda de la pantalla. selfie. Per favor, home, però si no es veu la gent que no veu Vale, els tothom, focus. els d'aquí ens fem un pico, Una, dos i tres, però morritos. Ai, que ets amargat! Prou, home, per favor, un aplaudiment, Bueno, gràcies està bé. a tots, Escolti, per favor. A veure, com ha dit que es diu vostè? Com ha dit que es diu? Àngel Llàcer, per favor! Escolti, per favor. Doncs vostè no porta alguna per mi? Clar que porto alguna cosa. No. Va, té el sobre, que ets pesat. Això, home, el sobre, per favor. Ets pesat amb el sobre. Marxi ja. Ja t'enganxaré. Per on? No, allà darrere hi ha el senyor Dalí, per allà potser encara li d'allò.
Molt bé. Gràcies, Manu! Moltes gràcies, senyor. Adéu-siau, per favor. Ha estat una mica... Aviam, doncs sí. Ara, perdoneu, estic una mica nerviós perquè, clar, venen aquests personatges. Preguem que ens acompanyi el senyor Xavier Espasa, director de l'Agència Catalana de Turisme. Entregarem els premis al millor selfie. Com està? Doncs molt bé, farem... Hi havia un tercer, que aquestes és... Sí. Ah, molt bé, faci, veig que ho té molt preparat vostè, això. Tinc els noms aquí, no és que vagi a fer un discurs ni molt menys. En tot cas, felicitar primer agraïments al Bru i a tot l'equip, perquè crec que és difícil arribar on s'ha arribat i sobretot amb uns productes de disseny, amb uns productes de qualitat i uns productes de talent. Per tant, l'Agència Catalana de Turisme i sobretot la nostra destinació, que és Barcelona, Catalunya, volem que hi hagi productes, volem que hi hagi un record digne, un record que ens identifiqui. I jo crec que el Bru, i gràcies a l'esforç, s'ha aconseguit. 3 premis. El Premi Selfie, i començaré pel tercer, que és el tercer classificat, que és la Mònica Valdivieso, que treballa al sector turístic, però està a Falset i no ha pogut venir. Per tant, li han tocat 2 entrades pel Mundial MotoGP, al circuit de Barcelona-Catalunya, al Peace Box i a l'11 de juny. Per tant, no ha pogut estar aquí. És el tercer classificat. El segon classificat sí que està aquí. Es diu Dimitri Mihai. Crec que està per aquí. Dimitri. El premi són també 2 entrades pel Mundial de MotoGP al circuit Barcelona-Catalunya a l'11 de juny. Per tant, Dimitri, si vols, vine aquí i ens fem un selfie. El premi està dintre d'aquest sobre. El premi és aquest. Aquella foto va tenir el mèrit, una mica més i estimba el nen, també. Escolta, això és una mica perillós. La nit dels selfies, aquesta. Bé, i el primer classificat és Àlex Agüera, que crec que està a la sala, també. Sí, Àlex. T'ha tocat també 2 entrades pel MotoGP, al circuit Barcelona-Catalunya, al Peace Box, i una visita amb maridatge de vins i formatges al celler de Torres. Felicitats. I també un selfie. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Espasa, director de l'Agència Catalana de Turisme, per aquests premis selfie. Quan vam plantejar els nous premis talent i quines categories havien d'incloure, vam pensar de seguida que el que mou, que canvia el disseny, els objectes que ens representen, sobretot, és el relat de les coses. I per això vam convenir que havíem de premiar els millors relats que oferissin una nova visió. Una visió de Barcelona, una nova visió de Catalunya, una nova visió d'allà on nosaltres consideréssim. Jo crec que escriure nous textos, escriure nous productes, havia de ser l'important, sobretot. Qualsevol objecte, qualsevol element que nosaltres creem ha de tenir darrere un relat. I per això vam decidir crear el Premi al millor relat. Doncs sí, tenim uns premis i en aquest cas demanarem que de seguida ens acompanyin 3 personalitats també. Però abans em sembla que tindrem un convidat també, que no sé on para. Algú ha vist algun escriptor a la sala? Perquè els premis de relat, normal que el doni algun escriptor. No? Algun articulista? No? Tampoc? Tenim algun director de diari? Alguna persona que treballa algun diari? Ah, aquest sí. Doncs espero que demà ens facin una bona crònica, perquè, esclar, ja que venen... Jo veig algú que treballa a un diari, i és un diari que ens ha ajudat molt
aquests temps, sobretot aquests 2 anteriors mesos, que és un diari molt propi de Catalunya, és el diari Ara, i és el senyor Antoni Bassas. Fort aplaudiment pel senyor Antoni Bassas. Com estàs? Benvingut als Premis Talent. Escolta, com ho has vist, això? Primer de tot, felicitar-vos i agrair-vos que ens hagueu col·laborat fent aquesta promoció. Molt bé. Moltes gràcies, bona nit a tothom. No, ho veig perillós, francament, perquè cada número que surt, diguéssim que millora l'anterior. Està bé, això. Això és com un patí, com si diguéssim. Però fins al moment ho veig molt bé. No, és un plaer poder representar en un acte com aquest que premia el talent i amb una causa solidària com els 25 anys de la Fundació Acer. És un plaer per nosaltres, pel diari Ara, poder ser, en certa forma, el portaveu que fa difusió d'aquests premis. Nosaltres som el diari més jove de la ciutat, tot just hem fet 6 anys, tenim la pretensió d'arribar a molta gent cada dia més gent. En aquests moments som ja a la ratlla dels 40.000 subscriptors i aquesta és una tasca col·lectiva que demana també el talent de molts professionals cada dia en molts àmbits. Perquè, com sabeu, avui un diari no és només una cosa que s'escriu al vespre, s'imprimeix de matinada i es ven al matí, sinó que gairebé és un canal 24 hores de notícies. Per nosaltres, notícies com les que representa la vostra iniciativa és, sens dubte, allò més agradable que es pot publicar cada dia i en aquest sentit em fa l'efecte que estic autoritzat per dir que ens tindreu al vostre costat sempre que vosaltres vulgueu. Moltes gràcies, senyor Bassas. No sé si hi ha algun articulista seu per aquí avui, no? Algun articulista que ens faci una crònica per demà, potser? Cap problema. Y entonces es muy bello este hombre, por favor, es bellísimo. Entonces déjame pasar, por favor. Per on ve ara? Entonces es Antoni Bassas. Ja deia jo que això... Este es Toni Bassas, que es un hombre muy bello. Es posava perillós, sí. Perdóname. Entonces, Albert, buenas noches, bienvenido. Hola. Buenas noches, ¿qué tal? Qui ets Boris tu? Izaguirre, buenas noches. Ai, el Boris Izaguirre, la mare que ens va matricular. Entonces, Antoni Bassas, por favor. Que no es ¡Antoni coneixien. Bassas! Que no es coneixien. No, entonces no, por favor. Entonces él se está yendo. Però tu escrius per l'Ara o no? Yo no escribo nada para Lara, pero yo soy. ¿Por Tú qué sabes no? que yo escribo libros. Entonces, he escrito Bueno, però novelas podria muy escriure algun bellas. article per l'Ara. Y entonces el Lara no me conoce. Bueno, ara sí, escolti. Pero entonces no me dan la opción de hacer un artículo. ¡Ya que no tengo un artículo, por favor! Mira, aquesta nit n'escriu un. Gràcies, senyor Antoni Bassas, per acompanyar-nos. Felicitats. Gracias, Bé, Boris. Antoni. Eres muy bello. Sí, ojo, perquè Gràcies aquest por home... todo. Ojo que reparteix petons, aquest home. Nos vemos pronto, Ah, no, Toni. que era el d'abans, era el d'abans. Siempre que quieras, eres un varón. Gràcies. Entonces, Oiga, claro, pero es que no me has dado la opción a mí, ¿no? Entonces, tú eres un hombre muy bello. Però vostè què ve... No, comencem. Però vostè què ve a fer aquí ara? Entonces yo he escrito mucho, estás hablando de novela, sí, por claro. favor. Yo he escrito Sí. más que Ángel Yasser. Ha escrit llibres, vostè, sí. ¿Cómo? Ha escrit llibres. Yo he escrito libros, he escrito novela, he Sí. escrito, por ejemplo, el libro este tan bello que Ara me no dieron... se'n recorda. Claro, no me acuerdo. Que et van donar un premi? Que me dieron un premio casi. No, el Planeta no, vas quedar finalista. Premio Planeta no, casi. No, Sí, vas, entonces, casi, claro. entonces casi. era una oportunidad de oro para brillar como Ay, por autor favor. contemporáneo, ¿no? Pero entonces no ha podido ser, ¿no? No, ho sento, però no li van donar. Entonces, Albert. Digui'm. Entonces yo creo que me des la oportunidad a mí Sí, digui'm. de tener algo entre tú y yo, ¿no? Porque entonces No. con Ángel Yasser nada. No, és que la veritat, no, és que m'agafen en un moment de la meva vida que no és ¿Quién quiere que nosotros nos demos un beso, por favor? Per favor. Ja? Es que no han entendido nada. No, és que no, jo tampoc l'entenc, la veritat, m'he perdut els papers. Pero entonces, ¿qué te pasa? Que no entiendes a ningún personaje, ¿no? Es que no entiendes, no és que entiendes va a tu sortir Peña, vostè aquí... Però escolta, ja li dic que no vingués més, vull dir, em canso, vull dir, de tenir gent així aquí passejant. Eres muy bello y eres muy varón. ¡Tienes unos pechos! Bueno, entonces me estoy yendo ya porque me estoy poniendo Mira, és que la nervioso. veritat és que els ous... Me he quedado con Vostè que Antoni em toca per Bassas. darrere. ¿Dónde está Antoni Bassas? Antoni Bassas ja ha marxat, la veritat. Però Te estoy entregando los sobres. ¿Los vienes a buscar o...? escolti, ¿Tú has estado por el Gay Champla? ¿Tú has venido al Gay Champla alguna vez? però on està vostè? ¿Cómo dónde estoy yo? Que està ¡No soy algun bar? Boris Izaguirre, por favor! Que està a algun bar o algo d'allà, o què fa allà? Yo soy responsable de la liberación del Gay Champla. Ah, Los hombres como tú, que tienen bello... perdona, a veure, vostè que parla,
Los ¿Cómo de hombres como bello? tú que tienen vello, que tienen Que molt veo. pectorales. Sí, pectorales, una cosa. Bueno, entonces me estoy yendo. No, és que ja m'estoy vostè què ha yendo. vingut a fer aquí? És que no ho entenc, ha vingut tot això, els sobres. ¿Has visto qué bello que voy? Me estoy yendo por aquí. Però, escolta, vigili que patina, això. Tómese un còctel, a veure si relaxa. Que entonces es que hay un hombre muy bello. Discúlpame, Albert, porque he Sí. visto canas. Y entonces cuando estoy viendo canas me dan ganas de roerlas y de tocarlas. Y Bueno, tiene el escolti, pelo... la gent que ha vingut no té cap culpa. Se lo va... Este hombre utiliza Grecian 2000. Bueno, entonces ya me estoy yendo, Moltes ok. gràcies, per favor. Me estoy Sí. yendo. Bona nit, Luz de Gas, Boris Izaguirre. Moltes gràcies, Boris Izaguirre. Gràcies. Gràcies. La veritat, mire, és que he perdut els papers ja, escolti. Bé, en tot cas, ara sí que anem a entregar els premis al relat. I, per tant, demanem que ens acompanyin la senyora Mercè Jou, secretària general del Consell Interuniversitari de Catalunya, la Marina Espasa, Barcelona Ciutat Literària d'UNESCO, i el senyor Antoni Daura, president del Gremi de Llibreters de Catalunya. Bueno, menys mal que ja ha marxat. Tinguin. Tingui i tingui. Molt bé. Doncs ja poden... Sí. Hola, bona nit a tothom. Gràcies per convidar-me, per comptar amb mi i amb nosaltres. Va ser l'Antoni Daura el que em va parlar d'en Bru, me'l va presentar i quan em van explicar la idea dels Premis Talent, i que era el primer any que feien relat, vaig dir, home, això és perfecte per mi perquè jo estic al capdavant d'una cosa que es diu Barcelona, ciutat de la literatura, i com ha dit ell, 18 milions de persones et visiten Barcelona, però no hi ha 18 milions de persones que sàpiguen que a Barcelona hi ha molta literatura i que és una ciutat amb un patrimoni literari molt i molt ric. Llavors, premiar relats i a més donar diners per relats és una cosa inaudita i insòlita, és a dir, que tenim el rècord de la gent que paga més bé el relat. És a dir, que això ja ho tenim. Jo dono el tercer premi, que és per la Àngels Gil Vieto. Està dotat amb 500 euros. Aquests 500. Sí, també el diploma. Molt bé, moltes gràcies. Seguim amb el segon, dotat amb 1.000 euros. Bé, bona nit a totes i tots. Jo, encara que em faré repetitiva també, volia donar les gràcies i felicitar el Bru Recolons i a tot l'equip dels Premis Talent, evidentment també a la Fundació ACE pel que ha fet, està fent i farà, i com no a tots els participants i especialment als guanyadors. Jo, que vinc o defenso en aquests moments tot el món universitari, des d'allà agraïm molt aquest tipus d'activitats i de promoció perquè ajuden també a donar a conèixer a tot el talent que evidentment hi ha a tota Catalunya, però que penso que especialment està en les nostres universitats i per tant que aquesta també és una possibilitat més de donar a conèixer tota aquella feina i tot aquell talent que tenim a les universitats catalanes. Ja ara ja passo a llegir el nom del segon premi, que és per la senyora Míriam Díez Bosch. Que diu que no és la Míriam. I per què puja? Perdoni, per què puja vostè? Sí. Sí, pot dir-ho, sí, clar. La Míriam és fora, només dic que l'hem escrit a 4 mans, el relat. Jo em dic Anna, les dues són de Girona i res, això, que la Míriam no ha pogut venir, però que l'hem escrit... Les d'autores són les dues. Sap què és que tenim tan espontanis avui que el tio es veig una mica perdut, eh? No passa res, no passa res. Sí, i això és... Molt bé, i ara passem al primer, 2.500 euros i, evidentment, el premi. Senyor Daura. Bé, molt bona tarda a tothom.
abans de res, en nom propi i del Gremi de Llibreters, agrair a l'organització d'aquests premis que ens hagin donat l'oportunitat i la confiança de poder col·laborar amb la tria dels millors relats i en la seva difusió. Val a dir que la Marina ja ho ha apuntat abans, Barcelona és una potència... Una mica de silenci, sisplau. Perdoni. No, deia que Barcelona és històricament una potència mundial a nivell, diguéssim, de literatura, de producció de llibres. Val a dir que nosaltres tenim documentada a la ciutat de Barcelona des del segle XVI una confraria de llibreters, per tant vol dir que en aquell moment també hi havia editors i per tant hi havia naturalment autors. Per tant, doncs, l'oportunitat, diguéssim, d'afegir a tots aquests premis que volen d'alguna manera posar en valor Barcelona, doncs no hi podia faltar i per tant és un bon encert, creiem, que també els nostres autors tinguin l'oportunitat, diguéssim, de demostrar-nos tot el que saben escriure. Tenim per mar Barcelona. I dit això, doncs passo a llegir el veredicte del jurat. És que el talent puja des de ben aviat. Doncs el primer premi de l'àmbit de relats és un relat que es titula L'últim mestre del temple, que l'ha escrit la Sílvia Lagarde Mata. L'enhorabona. Moltes gràcies als guanyadors, també a les personalitats que ens han acompanyat. Algú s'ha deixat el sobre? Sí, pot ser que sigui ella? Molt bé. I que no es ratlli, home, ja que tenim un diploma, que no se'ls hi arrugui, que agafin el sobre. Em sembla que teníem preparada la Lucrecia, pot ser? Que veus que us he dit jo que no era un bulo. La Lucrecia ens ha volgut dirigir unes paraules. Veiem si és veritat. Al final em posaré jo rastes. ¿Qué? ¿Qué digo? Hola, amigas, Hola, amigos. Lucrecia. Deseo que esta gala, Premios Talent Cataluña 2017, sea todo un éxito. Felicidades a Bru Recolons, que es el creador y fundador. Felicidades al jurado, felicidades a los fantásticos galardonados y a todos los invitados que han asistido esta noche. No puedo estar con ustedes porque viajo a Marbella, me otorgan el Premio Latino de Oro a la Mejor Voz Femenina 2017. Por eso es que no puedo estar y les deseo de todo corazón y con todos mis besitos de chocolate que fluya y que sea maravillosa. También les exhorto a continuar colaborando con la Fundación ACE para poder erradicar el Alzheimer. Molt bé, veus? Teníem la Lucrecia, ha anat a Marbella, bonica població, és igual. Comencem a acabar, perquè un dels premis més importants de la nit, i que vam tenir la idea d'incloure enguany, és el... Què? Hola. Què és això? Ei. Què és això? Qui és vostè? Soc Albert Pla. Home, que... Escolta, a Toreros vam quedar que no en volíem saber res, els Premis Talent. Com? Està obsolet, els toreros ja no es venen a les Rambles. A mi m'és igual, a mi me la sua tot. Ja. Que a mi m'és igual. Molt bé. M'és igual tot. No em digui que ha vingut a cantar. He vingut a cantar una cançó. Ja. El meu hit. Sí. Jo no crido gaire. Menys mal. Però sóc animador de festes. Sí. Molt bé. Vull cantar una cançó. Estupendo. Bueno, perdó. Vull cantar una cançó. Canti. Allà se sortirà dient que està muriendo esto. Papa, jo vull ser torero. Papa, jo vull matar tot. Ja. Papa, jo vull saltar el ruedo. I ai, papà, jo vull ser torero. Son pare, pobre... És maca. Qui? La cançó. Uf, sí, una meravella. Escolti, moltes gràcies. Tinc una altra cançó sense guitarra. Un servidor
ha estat sempre pastor. 100 cabres tinc i un serró, i oi lai cai, i oi lai cai, lai carai. Un trompet, Escolti, què és això? Això és una cançó? Però vostè no va anar al conservatori feu? Escolti, Ara canto- mestre, perquè això... ara canto reggaeton. Ah, també, mira, sí. No és el primer que aquesta nit canta reggaeton. Un senyor de Mallorca ha vingut a cantar reggaeton. Sí, sí. Senyor de Mallorca ha A mi vingut a cantar. m'agradaria que el públic cantés amb mi al taxi. Taxi que li vindrà a buscar aquí l'enviarem, escolti. Vaig a cantar-la. Escolti, no es faci mal, Però a vostès els hi fa gràcia, això. És més animada. Taxi. Vosaltres heu de dir taxi. I torno. Ai, Déu meu. I torno. Taxi. Anem tard. Vagin fent-li cas, vostès. Bandarres. Yo la conocí en un taxi de camino al club. Yo la conocí en un taxi de camino al club. Ella paró el taxi. Ella paró. Ella paró. Mec, mec. No. Bueno. Ja està? És que ells tenien que fer mec-mec. A veure si no avisa que em vol que ho sàpiga que hem de fer mec-mec. Ho fem una vegada més. No, per favor, s'ha acabat. Moltes gràcies. És que estic molt content. Ho sembla, Se li veu, vostè, la felicitat. Que és que era el pot de les hòsties, que és que estava cremat. Que és que, hòstia puta, quina vida Perdoni. més berra que Escolti, tenia. a dalt hi ha Per pastilletes. desgràcia era un gat. No tindrà pas un sobre por ahí. I tenia 7 vides, sí. I va sentir-se deprimit, dèbil, agobiat, en esclafat sota el camió, i veia que no podia respirar, però per res la vida no volia. Sí, Vida, és bona aquesta, escolti, arribarà lluny. Vostè té talent. Aquest és un sobre Què és això? per tu. Sí, aquest també. Deixi. Deixi. Una mica de lío. Ja ho veig, jo, vostè, que no Jo estava... la conocí en un taxi Per favor, de emporti-se'l. camino al club. Monti, emporta-te'l, per favor, perquè aquest home està delirant, per favor. Taxi! Vergonya, home. No ho sé, la veritat, jo estic una mica desconcertat. Bé, doncs sí, passem ara als Premis de la Música. Música una mica diferent, esperem que aquest senyor. I per entregar els premis a la millor música, els Premis de la millor música, demanem que ens acompanyi la senyora Teresa Pitarch, presidenta de l'Institut Català de les Dones, i en Lluís Gendrau, director editorial i fundador del grup Enderroc. Hi som tots? Molt bé. Que ha assegut a última fila, vostè? Que no li havien dit que havia de sortir. Molt bé. La sorpresa és que escoltarem les cançons, també. Comencem per aquest premi extraordinari, finalista, diguem-li, són 1.000 euros, l'entrega a la senyora Teresa Pitarch. Sí, pot parlar aquí. Bona nit a totes i a tots. En primer lloc vull agrair a l'organització dels Premis Talent, a la persona d'en Bru Recolons, que ens hagi donat l'oportunitat a l'Institut Català de les Dones de poder-hi participar. Dir-vos que com a presidenta de l'Institut Català de les Dones, però també com a dona, és un honor poder avui entregar aquest premi per molts motius, però el principal és que Premis Talent van alineats amb un dels objectius essencials de l'Institut, que és fomentar el talent femení, fer aflorar el talent de les dones i sobretot buscar referents per a les nenes, pel futur de les nenes. Avui entregarem aquest premi perquè és important sobretot per un motiu. Si Catalunya vol ser un país capdavanter, ha de ser primer un referent en polítiques d'igualtat i Premis Talent ens ajuda. Des del Govern de la Generalitat n'estem convençuts que ha de ser així i serà així i jo personalment també. Moltíssimes gràcies. Llegeixi el nom. Hem de saber qui ha guanyat. La guanyadora és Irene... Una dona.
Irene Desblanc. Debleu. Debleu. És que és una lletra tan fina. Una foto. Moltes gràcies. Ara d'acabar, em sembla que la sentirem. Anem a entregar l'altre premi, sí? Aquí. No, esperis un moment aquí. Així farem una foto final. Bona nit a tothom. La música també forma part de la identitat del país. Un país sense música seria un país sec, sord, inexistent, seria un país invisible. Per tant, un bon dia el Bru Recolons també va tenir la idea de que en aquests Premis Talent hi havia d'haver la música. Ell, que és un home amb el qual no es pot objectar i amb el qual fins i tot l'hem sentit cantar gospel, doncs la música també és present en aquests premis. Música que ha d'identificar el país, música que ha de ser el paisatge sonor del país, música que ha de servir per exportar Barcelona i Catalunya, perquè té música a Barcelona? Quina és la música de Barcelona? Hi ha una música de Barcelona que els que ens arriben i ens visiten identifiquen la ciutat? Hi ha una música a Catalunya que ens identifica com a catalans arreu del món? Doncs això és el que ens preguntem en aquest jurat. Res, des d'Enderroc, hem estat membres del jurat i aquest primer premi cançó dels Premis Talent ha anat a parar a una formació que es diuen Catfolkin. Per tant, felicitats per ells. Una banda de Cardedeu que té seu a Barcelona. Quanta gent ve aquí? Que no pugi aquell del bigoti un altre cop, eh? Si me'ls mirar bé. Mira, només tenim un, d'aquests. Heu de compartir per la vitrina. Molt bé. Diplomes sí que n'hem fet. Clar, diplomes és cosa més fàcil de fer. Un aplaudiment per tots ells. Moltes gràcies. Podeu baixar, us escoltarem també. Moltes gràcies, senyora Pitars. Moltes gràcies, Lluís, Gendrau. I ara sí, anem a escoltar aquestes dues cançons, començant per Irene Debleu. No sé si ho he dit bé. Sí? Serà la primera en... Escoltem, doncs, aviam. Hi ha un cono de carretera. Hi ha un cono de... No sóc l'Albert Pla. Podria ser un bon... un desplaçament horitzontal. Un cono de carretera, un cono de... Mestre... L'audiència, ara, Escolti, és que no és culpa meva si està caient l'audiència. Cada vegada que té que anar un vídeo, se'n va l'audiència la merda. Escolti, però on baixi ara, vostè? Que s'estava dutxant. Jo ja me'n vaig, és igual. Barcelona, 6 first, name and
Era la Irene Deuble, una fantàstica música. En quin idioma era? És que abans, no passa res, perquè abans ha sortit una mallorquita, poc l'he entès, vull dir que tampoc ve d'aquí. Però molt bonica peça. Segona, són els Catfolkin. Sí? A veure com és la cançó. Escoltem-nos. Si no la toca vostè, mestre, la canto jo. El cor d'aquestes muralles, les pedres que porten gravades un vell estendard, paraules al vent penjades latents que són esborrades pel pas esbarat de la gent, pel pas esbarat de la gent. Porta un somriure la nostra Barcelona, crida, desperta'm la seva gent. Amb l'herència, un silenci de pedra, encara sota la mirada del vell vigilant. El seu poble té l'anel sempre ferm i l'última bala per fer enderrocar el mal govern, per fer enderrocar el mal govern. Porta un somriure la nostra Barcelona, crida, desperta'm la seva gent. La nostra Barcelona crida, desperta'm la seva gent. Rosa que crema de foc la teva història, ara t'enlaires amb pas valent. Porta un somriure la nostra Barcelona crida, desperta'm la seva gent. Molt bé, amb barretina, Què és això? Que encara sona. Com no podia ser, Amb barretina, escolta, una cosa ben nostrada. Aquests són els Premis Talent, on descobrim tot allò que vol representar el nostre país, la nostra ciutat, i tots aquells que han passat avui pel nostre escenari són també el reflex del talent. Tots els que han aconseguit guanyar i tots els que han participat, tots els que s'han esforçat i ens han enviat les seves peces, perquè la feina, el treball, la dedicació, l'esforç són els primers graons del talent. Un fort aplaudiment per tots ells, pels que han guanyat i pels talentosos, que enguany no, però l'any que ve sí. I demanem que ens acompanyi per cloure l'acte el senyor Ignasi Genovès, director general de Difusió de la Generalitat de Catalunya. Ve per allà.
sortirà per darrere, com els artistes. He saltat per aquí. Bona nit. Bé, bona nit a tothom. Veig diputada, diputat, regidor, president del districte, secretària general, presidenta de l'Institut de la Dona, directora general, resta d'autoritats, organitzadors de l'acte, amigues i amics. Diu el diccionari de l'IEC que talent és especial aptitud intel·lectual, capacitat natural o adquirida per a certes coses. També vol dir una altra cosa en femení. Talent en femení vol dir gana, vol dir fam. Això s'utilitza sobretot a les illes, de ben segur que... No invoqui ningú ara, no invoqui ningú, tindrem un disgust. En Tomeu Penya segur que ho fa servir, però vaja, deixem-ho estar, això mateix. Bé, tornant al talent en masculí, doncs, escolteu, és del tot una evidència que en aquest país, tant a Barcelona com a Catalunya, hi ha molt de talent. Hi ha un talent impressionant i hem excel·lit en talent tot al llarg de la nostra història. No cal que anem als orígens de la nostra història, no cal que anem al romànic de la Vall de Boí o recordem el gòtic civil català, tant el religiós com el civil, o bé una revolució industrial que vam fer sense cap mena de matèries primeres ni res, simplement amb el talent de la gent d'aquest poble i amb tenacitat. Vam fer una revolució industrial que vam fer de Terrassa a la Manchester del Sud, com se'n deia. Tenim un modernisme impressionant, un modernisme que en poques ciutats i pocs llocs del món hi ha una concentració tal de modernisme per metres quadrats com el nostre Eixample. Tenim els noucentistes, tenim tot un seguit de noms que jo us diria i que evidentment són una mostra increïble del talent del país. Si diem els Mirós, els Dalís, que per cert ens ha acompanyat el senyor Dalí, Mirós, Dalís, Tàpies, Terrats... Vostè va invocant, però aquí tindrem un disgust. Sí, tindrem un disgust, doncs deixem-ho estar. Casals, Cavaller, Victòria dels Àngels, Alicia de la Rocha, Gaudí, Puig i Cadafalc, Coderc, l'equip de RCR que ara acaba de guanyar el Premi Pritzker, que és com el Nobel d'Arquitectura. Parlem de Granados, Montsalvatge, Albéniz, Guinjoan, parlem d'Adrià, Ruscalleda, Santa Maria de Roca, etc. Per tant, escolteu, no cal recordar, com he fet, els messis aquests, parlant de talent, els messis de cada una d'aquestes disciplines, sinó que us voldria simplement compartir amb vosaltres 5 dades d'actualitat, de mostres de talent col·lectiu del nostre país. En primer lloc, Barcelona és la 5a ciutat europea amb més startups, això ho diu Estadístiques de la Unió Europea. Catalunya seria el segon país de la UE, si fos independent, alguns dirien quan sigui independent, segon país de la UE en concessions d'ajut a l'excel·lència científica per cada milió d'habitants. Tenim el 26% de les startups digitals de tot l'Estat. Per tant, són dades del mobile. Des de l'any 14, Catalunya lidera la captació de recursos europeus d'innovació per a pimes de tot l'Estat. I per últim, Catalunya és líder en inversió en startups. El 2015 ha captat el 60% de les inversions del conjunt de l'Estat. Bé, escolteu, això són 5 dades que m'he permès compartir amb vosaltres, com podríem donar-ne tantes altres, que mostren que realment aquest és un país que té molt talent i que va endavant com una moto. És per això tan important aquests premis, aquesta gala i aquests premis que convoca els Premis Talent, perquè ens ajuden a aixecar nous talents i sobretot joventut. Hem vist avui en molts dels premiats, hem vist molta joventut. Això és molt important, això és imprescindible, és fonamental. Per tant, aquests premis ens ajuden a contribuir a fer una Barcelona i un país cada cop més forts, de més qualitat, un país d'excel·lència. A sobre ho feu solidàriament, perquè aquesta gala és una gala solidària en benefici, com s'ha dit, de la Fundació ACE, per tant, de lluita contra l'Alzheimer. Per tant, escolteu, això ja és el doble salt mortal. Potenciar el talent i a sobre fer-ho d'una manera solidària realment val tots els diners del món.
Per tant, sapigueu que tindreu, heu tingut, teniu i tindreu, naturalment, el recolzament de la Generalitat de Catalunya sempre que estiguem en condicions de fer-ho. Bé, ja per cloure, felicitar els organitzadors, el Bru Rocaluns, naturalment, i tot el seu equip, el seu fantàstic equip. Felicitar també l'Helena Agustí, que és l'autora d'aquesta peça que heu regalat als premiats, que és una peça realment que té molt de gust i és molt bonica, una peça de la seva família, i naturalment felicitar a tots els premiats. Per tant, escolteu, moltes gràcies, moltes felicitats i que tingueu bona nit. Moltes gràcies, senyor Genovès, però no marxi perquè ara volem fer una fotografia. Un moment, per favor, Albert. Escolti, senyor Llàcer. Deixa'm fer una cançoneta, home. Escolti, però deixa'm fer una... Per què et costa? Un moment, que no et faig un pico, no et faig pico. Soc l'Àngel Llàcer, Però d'on ha tret aquesta melena el senyor Llàcer? No, perquè m'he vestit de dona. Perquè ve d'escola de sirenes. Deixa'm un moment. Monti, sisplau, dóna'm un cop de mà. És que he vingut amb el pianista. Un moment, és que et vull sorprendre. Oi, nen, però com vas així? Aguanta'm això, sisplau. Però estàs estupendo. Ja sé que semblo un vikingo, però soc l'Àngel Llàcer, És que em faria molta il·lusió, només en costa res, no ens fem ni un pico ni res, cantar-te una cançó. A mi? Em faria molta il·lusió cantar-te un bolero, com no ha vingut la Lucrecia, la canto jo, la Llàcer te la canta. Sí, igualet que la Lucrecia. Penseu que estic atractiu? Per què poseu aquesta cara de cagarro? Escolti, per favor, hem d'acabar ja. Hem d'acabar. Fixa't que vaig descalç. A veure si s'enramparà aquí. Espera, que com quedo així més guapo, així? Quan vulguis, mestre. Però que no em miri, per favor, és que em posa nerviós, no em miri així. Ai, Albert, no siguis així, home! Siempre que te pregunto que cómo... Quieto aquí! Vingui, és que em fa... No em deixi sol, senyor Genovet. Vols passar aquí? Jo estic aquí. Tú siempre me respondes, quizás, y así pasan los días y yo desesperado y tú contestando, quizás. Mira que aquí, collons. Què és? Espera, que m'he perdut. Quizás. Que estás perdiendo el tiempo pensando. Mira cap endavant. No, és que ho tinc clar, jo no penso, ho tinc clar. Por lo que tú más quieras, mi amor, ¿hasta cuándo? Què és això? ¿Hasta cuándo? Quina panxeta que tens. No, panxeta, no, és una cosa que sento. Y así pasan los días y yo desesperado y tú contestando, quizás, sé que us ho tengo un pico, quizás... ¡Ah, ja l'he hecho! Per favor, marxi. Mestre Carles Veu! Per favor, home, si m'ha desmuntat hasta el xou. Un fort aplaudiment per en Rai Borrell, el nostre... Passa aquí. Deixa el Llàcer, deixa el Bori, deixa tot. Gràcies, moltes gràcies. El nostre fantàstic animador d'avui, Rai Borrell, per tots vostès. Ai! Gràcies. Ai! Vingui cap aquí, que m'ha deixat sol, escolti. Bueno, el petó ha estat de mentida, ha posat la mà davant, ha estat ell, Bé, ara sí, demanaríem que ens... Què li sembla? Ah, que li feia angúnia amb el bigoti, ja ho sé. Però clar, és que vostè tampoc, vull dir, no, vostè va net de pèl, Aviam, que ens acompanyin aquelles autoritats que avui han entregat premi, també tots els premiats, si us plau, que vulguin pujar. Sí, home, sí. Si us plau, pugeu. Sí, les autoritats que ens han acompanyat per entregar premis, membres del jurat i tots aquells premiats avui, que farem una fotografia de grup, amb una mica de celeritat. Senyor Feu, toqui alguna cosa mentre, perquè si no... I també aquells finalistes i aquelles persones que no han guanyat, però que han guanyat perquè s'ho han treballat. També demanaríem a tota aquella gent que ha participat en els Premis Talent, perquè forma part dels Premis Talent. Participants, tot i que no s'hagin endut els premis, el premi és l'esforç que hi han dedicat. Per tant, tots sou benvinguts. Passeu, passeu. De les tristors en farem fum.
I ara no marxeu, perquè després de la fotografia tindrem música. Apropeu-vos una miqueta més, va. Esteu molt lluny. A la d'una. Tothom al seu lloc. No, jo ja estic aquí, ja em veuen, ja surto. No, perquè si no tapo, ja estic bé aquí. A la d'una. A la de dos. I... talent! Molt bé, gràcies a tots els talentosos. Un fort aplaudiment. Però no marxeu, No marxeu perquè precisament ara comença la festa, perquè el que tindrem ara és un concert d'aquesta gent que ens ha vingut avui a guanyar, aquests Catfolkin, oi que ho dic bé? Catfolkin, els tenim per aquí els Catfolkin? Molt bé, ara ens faran un concert molt especial amb unes quantes peces, és a dir, que podreu quedar-vos gaudint de la vetllada i també bevent una copeta amb els amics ja que heu vingut i ja que el Lúdegas ha tingut, com sempre, fer aquesta bona voluntat per acollir-nos un any més aquí als Premis Talent. Gràcies a tots per el vostre suport, gràcies també a la Fundació ACE. Recordem que tenim una urna, avui és solidari el tema, podeu aportar la vostra quantitat que desitgeu per la Fundació i ens seguim la festa, que no decaigui. Molt bon any i fins la propera. El cor d'aquestes muralles, les pedres que porten gravades un vell estendard, paraules al vent, petjades latents que són esborrades pel pas esverat de la gent, pel pas esverat de la gent. Porta un somriure la nostra Barcelona, crida, desperta amb la seva gent. Amb l'herència, un silenci de pedra, encara sota la mirada del vell vigilant. Però el seu poble té l'anel sempre ferm i l'última bala per fer enderrocar el mal govern. Per fer enderrocar el mal govern. Porta un somriure la nostra Barcelona, crida, desperta la seva gent. Sense por, sense fer cas de la rampor, recollint la vella lluita, el vell camí, el poeta clandestí. Desperta'm la seva gent. Rosa que crema de foc la teva història, ara t'enlaires amb pas valent. Porta'm somriure la nostra Barcelona, crida, desperta'm la seva gent. Rosa que crema de foc la teva història, no cares or woes, whatever comes later goes. That's how I take and I give, devil may care. When the day is done, I suffer no regrets.